D'entrada, deixeu-me dir que a mi el títol m'encanta, que és Com escriure una sèrie i no morir en l'intent. Com us ho podreu imaginar, tenim guionistes dalt de l'escenari, ells són la Laia Aguilar, tenim l'Ivan Mercader, la Núria Parera a l'extrem, i qui moderarà aquesta sessió serà la Carmen Abarca, que és la presidenta de Guionistes Associats de Catalunya. Molt benvinguts, moltes gràcies i tot vostre. Gràcies. Moltes gràcies. Jo us presentaré aquí els meus companys, us explicaré una miqueta per sobre el seu currículum i després ja passarem a fer preguntes. Com que no som moltíssima gent, si en algun moment teniu algun dubte o voleu fer preguntes, estaria bé que aixequéssiu el braç i poguéssim fer una mica més participatiu. O sigui que jo, a part de plantejar els temes, si sobre el mateix tema surt alguna qüestió, ja sabeu que podeu interrompre sense problemes. Aquí hi ha la Núria Parera, que és una gran... els tres són amics i companys. És guionista, és periodista, és escriptora de contes per joves i per nens i com a guionista ha estat en sèries com Vent del Pla, Infidels, La Riera i ara actualment està a la sèrie Les del Hockey. L'Ivan Mercader és cap de desenvolupament d'arc audiovisual que pertany al grup Filmax. És guionista de sèries com Polseres Vermelles, de Sé quién eres, també de Cites i actualment és showrunner de Benvinguts a la família. Actualment ja no, deu estar treballant en altres projectes. I la Laia és també escriptora i ha participat com a guionista en sèries com Infidels, El cor de la ciutat, El príncipe, Merlí i ara està en una sèrie que s'estrenarà aviat a Telecinco que es diu Madres. Llavors, com que el títol de la ponència és Com vendre una sèrie i no morir en l'intent, jo començaria preguntant, en aquest cas a la Núria, per Les del Hockey, com es va crear aquesta sèrie i com és que estàs viva. Estic mig viva, només. Doncs bé, ha sortit bastant a la premsa l'origen d'aquesta sèrie, perquè ha sigut un fet bastant excepcional, que potser s'anirà repetint en el futur, però fins ara no havia passat. I és que va ser el treball de final de carrera de 4 noies que van presentar en el pitching, com altres dels seus companys, en el clúster el seu projecte i, curiosament, TV3 es va interessar pel projecte perquè era sobre un grup de noies d'hoquei que el seu club els vol tancar la secció femenina i elles han de lluitar per evitar-ho. Complia els 2 paràmetres que buscava TV3, que era una sèrie juvenil, perquè venien de Merlí, que els havia funcionat molt bé, i a més amb visió de gènere, que també és una cosa que ara es busca. I al despertar l'interès de TV3, algunes productores van aixecar el braç en plan jo em postulo per fer-la i a partir d'aquí va començar tot un procés en què aquestes noies, juntament amb la seva tutora, que és la Marta Grau, que també és guionista i professora de la Pompeu, les va ajudar a entrar dins el món laboral, contactant amb Brutal Media, que la Marta Grau hi havia treballat abans, i aquí va començar tot un procés de fer uns primers capítols perquè TV3 digués l'ok definitiu. Aquests capítols de prova hi va participar la Cristina Clemente i després un cop TV3 va dir d'acord, doncs la tirem endavant, vaig entrar jo com a periodista, com a guionista sènior perquè la Cristina tenia altres feines en aquell moment i llavors es va començar el procés ja des de zero perquè aquests guions que s'havien escrit primer, clar, al fer la Bíblia, que és tot l'argument dels 13 capítols, veus que s'ha de reconduir. I vam començar de zero a fer tot l'argument dels 13 capítols, a fer les escaletes, els guions, etc. I clar, ha sigut una manera de treballar molt diferent a les d'altres experiències perquè som un grup de 6, que 4 són inexpertes, és la seva primera feina, i posen tota la seva il·lusió, totes les seves ganes, tenen talent, tenen idees, però els hi falta l'ofici. I llavors aquí es suplia amb la Marta Grau i amb mi, que teníem aquesta carència, la suplíem nosaltres, i ha sigut com molt enriquidor perquè d'una banda elles aportaven aquesta frescor i aquestes idees noves de cara a uns protagonistes que tenen 17 anys, 16, i que per tant jo amb 40 i escaig d'anys potser em puc equivocar si tiro trames pensant en protagonistes de 20 anys, elles han aportat molt en això. I també a nivell d'equip, tenir persones de diferents edats crec que també enriqueix. I és una manera d'introduir-los en el mercat laboral, que és un mercat molt difícil d'entrar,
com tots sabeu, no? És un món difícil. I llavors per elles jo crec que ha sigut una experiència fantàstica. Han fet un màster perquè no només han estat amb nosaltres, sinó en les reunions de producció. Vull dir, s'ha deixat que veiessin tot el procés, des de la idea original que van tenir fins a veure-ho en pantalla i passant per totes les reunions de producció i tot això. Ha sigut molt intens, també, això de com no hem mort en l'intent, és veritat, perquè s'ha escrit tot molt ràpid, com sempre ens passa, que voldríem més temps per escriure i els timings són molt bèsties. Elles s'han hagut d'adaptar també a la indústria, que no és el mateix que escriure a casa al teu rotllo, sinó que tens un productor que t'exigeix, que et marca, i no ha sigut fàcil, però ha sigut molt interessant també participar-hi. Ara esteu escrivint la segona temporada. Encara no és oficial que hi hagi segona temporada, no tenim l'okei de TV3 ni de Netflix encara, però té molt bona pinta, vull dir, sembla que sí, que hi serà, i estem començant a pensar en arguments. Doncs l'Ivan, com que dius que ets showrunner, de Benvinguts a la família, potser podries explicar un tema complicat. Com es va gestar aquesta sèrie, o si prefereixes parlar de com s'ha gestat alguna de les altres sèries perquè penses que el procés és més interessant. Jo crec que, igual que deia ella, un procés curiós, jo parlaré de com nosaltres treballem a Arc Audiovisual, que és Filmax, que sobretot estic amb el Pau Freixas. I nosaltres, la manera que tenim de treballar, que és una mica diferent amb com poden treballar altres productores, és que nosaltres havíem fet Polseres vermelles, després de la segona temporada hi havia cadenes TV3 que estaven interessades en fer una tercera, vam creure oportú amb el Pau, l'Albert, que ja havíem explicat el que havíem d'explicar i vam decidir no fer una tercera. I el que volíem nosaltres, una mica amb la línia que deia l'Anna, és tenir temps per escriure un guió. Llavors nosaltres vam dir, entrem a una productora, venem al nostre... O sigui, els diem que venim a treballar aquí de guionistes i estem el temps que faci falta fins a treure una sèrie. I quan nosaltres estiguem convençuts del guió és quan anem a les cadenes, perquè si no passa una mica el que estava dient abans, que tu vas a la cadena i et diuen, vale, d'aquí 5 mesos. Això és veritat que amb les plataformes ha canviat una mica, perquè no tenir que omplir una graella, allò que vagis a la tardor, a la primavera, a l'estiu o a l'hivern, és diferent, però normalment si tu vas a una cadena com Telecinco a vendre una idea i és una idea que està molt iniciàtica i els interessa, potser et diuen 6 mesos dels guions. I nosaltres teníem la sensació que així era molt difícil fer bons productes. Llavors, tenint una mica l'aval de Polseres, vam anar a la productora de Filmax i li vam dir al productor que nosaltres volíem ser els interlocutors amb les cadenes que anéssim i que volíem tenir un temps on ella ens havia de cobrir econòmicament com a paraigües per tal de poder fer un guió que nosaltres ens creguéssim abans d'anar a una cadena per 2 raons. Una, perquè el temps fes que fos millor el guió, i la segona, també perquè estigués prou avançat el projecte com perquè la cadena no pogués canviar molt, perquè tens resposta a tot el que et diguis. Per fer això, també vam començar en un moment que no era tan clar, però com que potser havia anat molt bé internacionalment, a pensar en les ventes internacionals. Llavors, la manera que nosaltres teníem de cobrir aquests diners que estàvem gastant més de desenvolupament passava per fer un bon producte que després es vengués a l'exterior, com havia passat amb Polseres, i d'aquesta manera que la productora pogués tenir uns diners que no només venien de la cadena en qüestió, que si treballes, per exemple, amb TV3 i ho sabeu, estàs treballant amb uns marges molt difícil de treballar. O sigui, ara necessitem Netflix com a coproducció o preventa, el que sigui, perquè és evident que són pocs a Catalunya i d'entrada el públic objectiu no et permet ni els pressupostos amb el que es maneguen fer una sèrie competitiva. Llavors, nosaltres vam començar una mica amb aquesta idea. També, seguint per la manera de crear, vam voler fer com una Brighter Room, que era agafar uns guionistes fixes i amb aquests guionistes anar fent sèries. Ho hem pogut fer, de fet estem treballant ara encara amb 3 guionistes que des del principi van estar amb nosaltres. És molt difícil també perquè, clar, obliga que la productora ja està pagant un sou i si no aconsegueixes vendre la sèrie que estàs desenvolupant, aquest sou l'haurà de cobrir la productora i sempre té molts riscos com a productora. Però crec que és una manera que et permet estar treballant el que els passa, per exemple, ara pensant en la segona temporada de les de l'Okey. TV3 té una manera de funcionar que les de l'Okey, jo crec que és un producte molt bo ja a priori. Jo recordo que vaig anar fa poc a parlar amb TV3 i els deia, renoveu-la ja, perquè el que a nosaltres ens suposa com a guionistes o com a productors,
el poder estar pensant una segona temporada mentre fas la primera, tant en quant a poder el càsting mantenir-lo. Localitzacions, jo què sé, per exemple, a Benvinguts a la família, jo estic jugant una casa a Cardedeu i la casa està en venda. Entre que TV3 em diu que sí a la segona, pot ser que aquella casa es vengui, què faig de guió perquè la casa on passa tot, a més amb continuïtat directa del final de la primera temporada, pugui seguir treballant allà. O sigui, la persona que hagi comprat la casa em podrà exigir el que vulgui perquè jo haig d'anar allà. Llavors, són tot de dificultats que estan a la nostra feina que intentes, dins de lo poc que som nosaltres, canviar-les per poder treballar més a gust. I és el que hem intentat i crec que d'alguna manera ho hem estat aconseguint. Hem fet cites, hem fet Benvinguts, hem fet Sé quién eres i ara tenim projectes amb Movistar, Netflix, però sempre tens la sensació que no és un camí fàcil i que el que tu, quan tens una idea de fer una cosa, per exemple, amb els guionistes el que ens ha passat és que agafes un guionista per fer cites, per exemple, que va ser el primer que vam fer amb guionistes agafats de fora, i després quan vols fer Benvinguts o vols estar desenvolupant una cosa de thriller o vols fer una cosa més de drama per una altra cadena, potser aquell guionista no és la persona que agafaries. Llavors, costa molt mantenir una writer's room, però això és una mica la nostra manera que tenim de funcionar i intentar tirar endavant els projectes. Intentar que estiguin una mica més creats abans d'anar a la cadena. I sempre no pensar en quina cadena li estem fent, sinó fer el projecte i un cop el tenim, dir, ostres, això encaixaria per TV3. TV3, evidentment, són components molt de pressupost, els que es marquen. Si tens una cosa que es pot fer amb pocs diners, és collonut treballar a TV3 perquè és una casa amiga que ens portem molt bé tot, però té unes limitacions molt fortes i que et fan això, haver d'anar a Netflix abans per poder financiar la sèrie. No sé si he contestat a la teva pregunta, però... Molt, no? Vale. La Laia, no sé si vols parlar de Madres. Bueno, doncs parlem de Madres. Tot i que no ets creadora, però has estat des del primer moment, has estat un any treballant la primera temporada, és una sèrie que no s'ha estrenat per Telecinco i segur que saps com ha anat el procés. A veure, Madres és una sèrie que s'estrenarà aquest setembre a Telecinco, és una sèrie mèdica, però que el focus d'aquesta sèrie no està situat, diguem-ne, en les històries amb els pacients, per tant, amb els casos mèdics, sinó que està situat amb les mares de tots aquests pacients. Les mares que són dones de diferents edats, de diferents classes socials, una pot ser cambrera, l'altra pot ser administrativa, l'altra pot ser advocada, economista, el que sigui. El cas és que estan allà per un motiu comú, que és aquests nanos adolescents o més petits que estan hospitalitzats, i aquest fet comú, que és que estan suportant i aguantant una malaltia, fa que hagin de tirar endavant, es facin suport les unes a les altres i, en definitiva, es facin amigues. Per tant, és una història d'amistat femenina. És una sèrie on el focus està totalment col·locat en les 5 protagonistes femenines, que en aquest cas són 5 mares. Què té de fort aquesta sèrie? 5 dones que són 5 mares i són 5 amigues. Aleshores, jo quan vaig entrar en aquesta sèrie hi havia un petit dossier on s'esbossaven una mica com eren els personatges protagonistes, algun secundari, i hi havia un capítol pilot escrit. Aquest capítol pilot escrit ja l'havia llegit el Basile, que és el capo de Telecinco, i li havia agradat molt i havia dit que la volia tirar endavant. La sèrie no estava firmada, però sí que de paraula, diguem-ne, s'havia dit que es volia tirar endavant. Aleshores, jo vaig entrar just en aquest moment, farà pràcticament un any, que hi havia això, aquest dossier i aquest primer capítol pilot, que després va patir molts canvis, perquè tots els capítols pilots, des del capítol inicial que s'entrega a la cadena al que acaba sent, sempre hi ha molts canvis, perquè la pròpia Bíblia que acabes construint, el propi món, t'acaba moltes vegades fent canviar les històries. Llavors jo vaig entrar a fer la Bíblia amb els 2 creadors, que en aquest cas són l'Aitor Gabilondo i el Joan Barbero, i aleshores vam fer la Bíblia el Joan i jo, vam estar potser 1 mes i mig, 2 mesos fent la Bíblia, i a partir d'aquí ens vam posar a escriure capítol 2, 3, més tard ja va entrar un equip, que hi havia 3 guionistes més, i ens vam anar repartint els capítols, vam anar fent les nostres reunions. La manera de treballar és totalment diferent al que tu estaves comentant ara. Nosaltres, en aquest cas, hem estat tot un any per fer els guions d'una temporada, o sigui, ha sigut una passada al temps i el temps de reflexió que hem pogut tenir sobre els guions ha sigut com una delícia. Ara realment no serà així perquè la segona temporada
ens està ja apretant la producció moltíssim i en 3 mesos i mig s'ha de fer tot el guió de la segona temporada, que és una barbaritat. Però la primera temporada realment ha estat com un luxe, hem treballat amb molta tranquil·litat i nosaltres en el nostre cas el que fèiem és reunir-nos cada mes i mig, 2 mesos a Madrid, fèiem sessions de 4, 5, 6 dies tancats a una sala, escalatant, aportant idees de personatges, etc. Llavors cada guionista se n'anava a casa seva amb unes trames més o menys esbossades, que no vol dir seqüència per seqüència, ni molt menys, però amb unes idees de trames del que havia de passar en el seu capítol, i aleshores treballàvem molt a casa. En el nostre cas era escriure molt els guions a casa, moltes trucades, fèiem algun Skype, i molt contacte amb el coordinador, que en aquest cas és el Joan Barbero i és la persona que ha anat coordinant una mica tot. Jo crec que el que ha estat un luxe realment ha estat aquest any que hem tingut, perquè ha tardat molt en començar-se a rodar aquesta sèrie. Realment al principi l'havíem d'estrenar al gener i després es va moure de calendari i s'ha col·locat al setembre, amb la qual cosa vam tenir tot un temps de luxe fantàstic per poder reflexionar sobre els guions, els personatges, hem donat moltíssimes voltes a les escaletes, hem fet molt radiàleg i jo crec que la conclusió de tot plegat és que són uns guions que estan agradant molt a la cadena, que estan agradant molt als actors també, que hem tingut aquest feedback, i a les 4 directores que hi ha de la sèrie, i jo he de dir que és la primera vegada de la meva vida que treballo amb tant de temps al guió. Com us deia, això no és comú, i de fet la segona temporada, perquè ja han encarregat una segona temporada tot i no haver-se ni estrenat la primera, cosa que també és bastant sorprenent, però el Basile ja ha encarregat una segona, però aquesta serà realment en 3 mesos i mig, que dius, ostres, quina jugada, perquè fas una següent temporada i sembla que la cosa hagi d'anar millor, i és just el contrari, tens menys temps, has d'anar de bòlit creant, i jo crec que això afecta moltíssim el que són els continguts. El problema també és això del temps, perquè nosaltres també intentem, a la Siquiners vam estar només 3 mesos parlant del que eren els personatges, perquè volíem temps. És que quan estàs després de productor, clar, el temps és diners, i tu tens un pressupost X per cada capítol de guionista. T'estàvem parlant les dues coses, a vegades és el temps de la producció de la sèrie, que ja s'ha de tirar endavant i entra un equip ja d'ajudant de direcció i de més a fer la preproducció, i a vegades és que econòmicament nosaltres sempre ens passa que ens passem 3 pobles amb desenvolupament, perquè tu no li vols donar ok, almenys nosaltres que intentem treballar, que la producció executiva és des de la creació. Jo a vegades quan parlo amb altres caps de guionistes que he parlat, diuen no, fem 4 guions, el nostre, el que després parla l'equip, després hi ha una revisió que fa el coordinador i l'última de la cadena. Jo dic, ostres, per nosaltres com treballem és superdiferent. Pot haver-hi un capítol que tingui 5 reescritures, però pot haver-hi un, jo recordo un de Siquineres que era 24J. I el J és perquè hi ha hagut petits canvis i perquè fins que no estigui totalment que tu et creguis que sempre està viu, i els guionistes ho saben que sempre estem escrivint fins a l'últim moment i que inclús en el rodatge vas canviant coses per temes de 2.000 factors de producció, que ostres, has vist una cosa, no sé, quan veus els dailies, que és el que t'envien quan es comença a gravar o si dirigeixes, estàs en el set, hi ha personatges que de sobte et parlen d'una manera que dius, vull canviar-lo, perquè m'està portant una cosa que jo no li veia i quan l'estic veient aquell actor protagonitzant-lo i també està molt viu sempre el guió, llavors. Ostres, molaria molt tenir un any, però després quan estàs fent números, jo sempre és a dir, n'hem passat ja del doble de desenvolupament. I mai ho aconsegueixes, perquè el de fer en 3 mesos és que no es pot fer. És una barbaritat. No es pot fer. Però vosaltres amb les del hoquei, per exemple, quant de temps vau tenir per fer tota la primera temporada? Nosaltres ho vam fer com en 6 mesos, el que passa que quan portàvem 6 capítols escrits es va començar ja a rodar i llavors era continu de quan els propers capítols, perquè clar, quan producció el que fa són blocs de gravació i els hi convé tenir tots els capítols escrits per saber aquell actor, si roda tot aquell dia, que pugui rodar el màxim de seqüències, tot això. I després el rodatge va ser molt intens, en poc temps, i hi havia fins a 3 unitats de gravació en paral·lel, i això feia que a vegades havíem de canviar coses de guió perquè deien aquests personatges no poden estar totes les nenes de l'hoquei a totes les seqüències perquè les necessitem distribuir en les 3 unitats de gravació. Llavors seqüències que sortien tota la colla fent una festa, no sé què, igual havies de treure 2 o 3 actrius perquè estaven gravant amb l'altra unitat de gravació i havies de fer canvis en el guió sobre la marxa, uns guions que ja estaven tancats. I també, per exemple, al principi, els primers guions que vam fer tot l'equip, ens van dir, escolta, com si fos només per Netflix, endavant, no us talleu gens,
bueno, a saco, no? I nosaltres, bueno, allà, super disfrutant, són 50 minuts, doncs tenien com 47 seqüències, amb tot tipus d'exteriors, de sets, de personatges, cap limitació de res. Vale, això va servir perquè es vengués a Netflix i diguessin que sí. I després va venir la secció TV3il, en què de sobte t'has de posar el cinturó, estrenya'l i dir, vale, de 47 seqüències, 10 van fora, no?, de capítol. Però clar, ja tens molts capítols escrits i llavors has de mantenir les trames que tens per capítol, però amb menys seqüències. Amb la qual cosa, clar, evidentment, t'agafa molt ritme, però també a vegades pot ser massa. Alguna seqüència que tenies més emocional o més muda o més de transició, més d'explicar una mica el personatge, et cau. I et queda... Sempre has de col·locar-li alguna cosa per fer la trampa, no? Jo que estic entre la producció ja em faig trampes a mi mateix a vegades, de dir, ostres, no, la poso en aquesta loca, que aquesta loca sempre estarem molt temps, llavors segur que s'acabarà fent, encara que per rècord emocional potser no farà del tot falta i aquest... Sí, els imperatius de la indústria són molt bèsties. Amb TV3 és veritat que és... Amb TV3, amb tot, i llavors hi ha coses que cedeixes perquè no tens més remei i després n'hi ha d'altres que com a creador sí que dius no, aquí no, aquí això sí que no ho canvio i ja s'espavilen en rodar-ho al final. Perquè això és molt important, perquè aquest final és important, perquè això és important que passi a la Masia encara que sigui complicat de rodar allà. I bueno, és una estira i arronsa continu entre producció i guió. És important que hi hagi algú de guió en el que és la producció. O sigui, la figura del showrunner al final, quan està agafada de guió, fa una mica aquesta feina. És que tens moltes trucades de final de rodatge, de dir, vale, queden 2 seqüències, només en podrem fer una perquè no arribem. Què ens patem? I tu ja has d'estar pensant, ha d'haver-hi algú que tingui tota la sèrie al cap per dir, si em peto això del capítol 4, això m'afecta allò del 6 i allò del 7 que encara no ho hem rodat, puc canviar i fer una mica per tenir la resposta ràpida i poder dir, ens patem allò i fem aquesta altra. I saber què és el primordial per explicar la teva sèrie en 13 capítols, perquè molts cops el que passa és que ve un director, ara que dèieu que Madres té 4 directores, a vegades els directors sempre tenen la voluntat d'entrar en el projecte i fer-se el seu, però si tens capítol 2 i 3, l'altre tu llegiràs com els actors llegeixen les parts que no són seves, una mica per sobre, en diagonal. Llavors et trobes amb directors que venen a fer un capítol, però que ben bé el que és l'evolució de la sèrie a 13 capítols no en saben gaire. I és normal, llavors has de tenir molt feedback de poder... Jo sempre els dic, tio, tinc telèfon obert 24 hores per qualsevol dubte. Abans de cagar-la, o si un actor et ve et demana alguna cosa, sempre tinc molt contacte amb la persona que faci de script perquè també em pugui dir que aquí està ben diu d'això, amb els actors. Saber que et poden trucar per si tenen qualsevol dubte i amb els directors. I això a fluir perquè preguntes d'aquestes, això en rodatge passa constantment. Tenim una segona unitat que hi ha el personatge de l'Emma i l'Emma hauria d'estar allà perquè teòricament hauria d'acabar però no hem acabat, llavors què fem? I són les decisions que acabes prenent un cop estàs en producció. Esteu parlant ara, posant sobre la taula un tema important, que és el tema del showrunner, que se'n parla tant ara i que està tan de moda, que és dir, qui és la persona que en una sèrie de ficció té l'última paraula sobre com ha de ser la sèrie, sobre com s'han de fer les coses, independentment dels problemes tècnics o de producció que ens trobarem sempre. És dir, qui és la persona que en última instància diu no, hem d'anar a la Masia, costi el que costi, perquè això és important, o no? Per mi... Qui ha de ser i qui ho fa normalment, en el cas d'aquestes 3 sèries? És una figura una mica nova i que ve dels Estats Units i aquí ha creat una mica de... Clar, jo, per exemple, he treballat molt amb el Pau, que el Pau està a l'equip de guió superimplicat i després dirigeix els capítols. Clar, aquí no hi ha... Tot hi ha el showrunner i és superevident. I és evident que té l'última paraula, sobretot sobre càsting, sobre qualsevol cosa que passi de vestuari, però quan tu, jo he fet de showrunner venint des del guió, encara que hagi dirigit algunes seqüències, és molt més difícil, perquè tu sí que tens l'última paraula amb coses molt clares. Amb càsting, per exemple, tu estàs en el càsting i tu decideixes quin és el càsting. Amb vestuari, la gent, tot el que és preproducció, com que et veuen molt el que jo dic oficina, és fàcil, però després en el set, vulguis o no, els guionistes, i ho sabreu, som estranys en allà. Som allò d'aquell que salga d'allí. I tu, té una lògica que tothom amb un set de rodatges, tothom està fent coses i tothom té molt clara la seva feina i hem d'anar per feina i el guionista tradicionalment ha sigut vist com un estrany que a sobre espia una cadira per estar en el combo. És una cadira que hi ha algú que s'ha de quedar dret i et mira com dient. Llavors,
Si es fa des del guió, crec que falta tota una espècie... Has de tenir molta mà esquerra d'entrar al set de manera orgànica, de deixar que algú... Jo què sé, a mi em passava algun cop que hi ha algú que és meritori que no sap qui és i et fot un moc. Sí. Tu has d'entendre que aquella persona està cap allà portant unes flors que li han dit de trets o que no sé què i es troba amb un tio gordo allà i està com parlant i fuig aquí. I algú li fa una cara com dient no. I tu deies, tranquil, no passa res. I has de tenir... Tens aquesta sensació una mica de ser un estrany sempre. Jo he acabat dirigint, perquè en el set em vegin dirigint i tal, llavors amb els actors tens com molt bon rotllo perquè has parlat des del principi dels personatges, però és una figura que encara ara... Però creus que hauria de ser? Ha d'estar algú que sobretot tingui la paret del que és el mapa de trames i la sèrie, el que estàs explicant al cap, perquè puguis respondre a qualsevol pregunta en qualsevol moment. Perquè a vegades passa això de que estem treballant, el que deia abans per blocs, no? Tu imagina que fas de l'1 al 4. S'agafarà primer totes les seqüències per... Si hi ha un actor car, s'unirà aquell actor perquè estigui només un dia. Si hi ha una localització que s'ha d'anar X temps, s'uniran 3 dies per fer tota aquella localització. Llavors pot ser que un director es trobi que està dirigint el capítol 4 amb un actor que encara no ha fet res de l'1, del 2 i el 3. Llavors, a l'espeech que li fas abans a aquest actor perquè es posi en situació de qui ha sigut el que li ha passat, per molt que ho conegui, ha d'haver-hi algú que li pugui fer i que li doni la confiança a l'actor de dir, vale, sé el que estic fent, perquè l'actor el que necessita és agafar-se amb algú. Llavors, això ho veus superclar, no? Que l'actor amb un set de rodatge té clar amb quines persones confia que tenen la sèrie al cap. Llavors, aquesta confiança, sobretot amb l'actor, li has de donar. I després que puguis parlar amb el director de qüestió, el que sigui, però ha d'haver-hi algú que respon a la pregunta de què fem amb això, ja sigui de vestuari, de guió, d'interpretació, del que sigui. Perquè després te'n dones compte que ningú coneix ben bé la sèrie en el set. La gent està fent el que els toca fer, la seva feina, o sigui, el maquillatge, però ningú sap molt bé, i a vegades inclús els actors, jo m'he trobat de dir, ostres, no sabeu que això que estem fent ve d'aquí? I et diuen, hòstia, no, perquè també els actors a vegades venen a fer, o sigui, un altre estan fent teatre per la nit, o sigui, van liats, o necessiten algú que puguin dir, em tiro de la moto perquè m'ho dius tu. Llavors, aquesta figura crec que és molt important que en el guió, com a mínim, hi hagi algú que estigui fent això, o que hagi estat, si no és el guió, que hi hagi un dels directors, un primer director, que hagi estat a la sala de guionistes i hagi parlat molt amb els guionistes i sàpiga el que nosaltres tenim on treballem, que és el mapa de trames amb tots els capítols, el tingui una mica integrat al cap. Jo en aquest sentit, que això que deies, que totalment d'acord, crec que la figura del showrunner és com bàsica i que ha de venir dels continguts, o sigui, no té cap sentit per mi que vingui de cap altre lloc que no sigui els continguts, perquè és qui ho ha creat, que s'ho coneix, que ho sap, que podrà definir fins al moll de l'os qualsevol dels personatges i podrà contestar totes aquestes preguntes. Però en aquest sentit és curiós perquè la Núria i jo fa anys vam treballar una sèrie que era Infidels, que em ve al cap tota l'estona amb això que estàs dient, perquè fins a aquell moment jo havia treballat en moltes sèries de ficció, però sempre l'equip de guió, diguem-ne, anava com a part, això que dius de o treballant a una sala a la productora o treballant a casa, però zero contacte amb els actors, zero contacte amb producció, zero contacte amb direcció, i en aquella sèrie va passar una cosa que crec que va ser molt xula, que és que de cop i volta tots els equips ens vam ajuntar. En aquell moment no es parlava de showrunner encara, però jo crec que una mica era l'embrió de tot això. I era la idea de que quan un capítol s'acaba, ja estava escrit en segona, tercera versió o 18ena per part de l'equip de guió, es feia una reunió, que potser aquella reunió durava tot el dia, i on es projectava el capítol i aleshores hi havia el cap de producció, el productor, hi havia el director que li tocava en aquell moment, i tothom en aquell moment s'estava llegint rèplica per rèplica, tothom estava opinant, tothom estava dient la seva i tothom sortia d'allà amb el mateix guió al cap. Però algú manava o no? Jo crec que l'equip de guió tenia molta força. Era un equip que en aquell moment es va respectar molt, però jo crec que també es va fer respectar molt perquè ens el vam emportar al nostre territori, en el sentit de dir, que sàpiguen qui som, que sàpiguen que hem creat això, vam crear aquesta sèrie entre 3 persones, vam anar a plató, vam anar a rodatge. Ens van deixar participar en tot. A les del que hi ha passat una mica, també hem participat molt, però tant el que va passar allà com el que va estar passant aquí és perquè tots els departaments han tingut com molt bon rotllo i hi ha com la bona voluntat de deixar-ho fer. Però clar, no pot ser que sigui per bona voluntat. Però és molt útil, perquè a vegades el que estàs amb la Pati, al ser una directora que ha passat per guió, el contacte és molt fàcil. Quan tu parles amb un director que ha sigut guionista,
pots parlar. I nosaltres hem de fer l'esforç, perquè sempre no fem mea culpa els guionistes des d'allà, de també som, normalment, això us ho dic, els guionistes acostumen a ser més aviat calladets, no? O sigui, no som molt expansius. No, estaríem darrere de la pantalla. De que no vols protagonisme. Llavors, tu t'has d'esforçar a conèixer l'equip, en parlar. Jo, quan he hagut de fer de showrunner, m'he donat compte que estiguen allà fent el peripé, que sempre havia dit, hòstia, jo mai faré aquest peripé. I estàs allà, hombre, què tal, Agustín? I penses, vale, ja soc aquest, Però ho has de fer una mica i t'has d'acostar al seu terreny i parlar el seu idioma una mica, que amb un set és com un gran hermano i tot, i funcionen d'una manera, llavors jo crec que és molt important el que els directors vinguin als guionistes als directors. Nosaltres una de les coses que fem allà a Filmax, que ho tenim claríssim, és que a tots els assajos hi ha un guionista. Sempre, o sigui, estem assajant amb qualsevol i sempre hi ha el guionista que escriu la seqüència o algun guionista que controla la subtrama en allà per poder contestar i conèixer els actors i el que dirigirà. O sempre que ve un director nou, jo me'l sento, li foto una xapa de 4 hores amb els altres guionistes parlant-li de la sèrie, de cada cosa, que em pregunti tot el que vulgui, llavors s'han d'acostar. És una cosa que nosaltres ho fem des que treballem tots junts. Jo tinc muntatge, està aquí guió i aquí està muntatge. I cada dia tots els meus guionistes reben tots els dailies per poder opinar, perquè tu encara estàs a temps de parar coses. He vist el daily aquell i, ostres, tal com està fent això, amb el que passarà al capítol 6, serà una mica raro el record emocional. I a mi el que diu aquell guionista m'interessa molt perquè ha estat en la partida inicial de què va la sèrie, no? Ja la figura del showrunner. Bueno, ja tenim els equips de guió, la sèrie venuda, el showrunner. Llavors, aquí hi ha un tema que trauré, perquè és un tema que segur que tots teniu al cap. Ha sortit diverses vegades aquí la paraula Netflix, la paraula plataformes. És evident que hi ha un boom de la ficció ara molt gran a Espanya i m'agradaria saber què penseu vosaltres sobre, en el teu cas, per exemple, que deies, sí, van vendre la sèrie a Netflix amb tropecientas seqüències, exteriors, tal, però després van arribar les rebaixes, el pressupost de TV3 és el que és. Llavors, com afecta escriure o crear una sèrie que s'ha d'emetre en una cadena generalista, petita, com TV3, i que a la vegada s'ha d'emetre en una cadena com Netflix al costat de sèries que tots sabem que té Netflix en el catàleg i que són molt competitives. Sí, clar, realment és complicat perquè treballes per 2 clients molt diferents i els 2 volen que compleixis amb els seus requisits. Llavors, d'una banda, a Netflix li va interessar la idea perquè tot el que és juvenil també els hi funciona bé i volien una sèrie juvenil, canyera, on els interessa realment el grup de noies i tot el tema del feminisme i tot això. I en canvi a TV3 també li va treure això, però clar, un cop ho tenen et diuen val, però nosaltres tenim un públic generalista i per tant volem arribar no només als adolescents, sinó a molta altra gent. I llavors aquí entra una mica les demandes que has de fer que el grup dels adults que amb prou feines en la idea original pràcticament no existien, els has de donar trama al grup dels pares d'aquestes noies, perquè també s'hi enganxin la gent d'aquesta franja d'edat. Els nois que estaven molt de fons, també donar-los una mica de trama i una mica fer una sèrie una mica més general que pugui atraure a un públic de tota mena, a un públic familiar, que és el que busca TV3. I la veritat, a nivell d'altres continguts, amb TV3 molt bé, no és una tele que s'hi posi molt en els guions ni censuri res, però sí que volen arribar al màxim de públic, perquè clar, com tu dius, és un país petit i com a mínim arribar al màxim de públic. I en canvi Netflix et demana un nicho de mercat determinat i volen a tope cap allò. Llavors, crees una criatura que no és 100% ni una cosa ni l'altra, que intentes contentar els 2 clients i a vegades te'n surts amb més fortuna que d'altres. En aquest cas hem intentat mantenir molt l'essència a Netflix, les noies realment tenen un protagonisme molt bèstia i hem aconseguit una cosa que per TV3 era molt important, que és la franja d'edat de 12 a 25 anys. O sigui, aquesta franja adolescent que l'havien perdut, amb Merlí sí que l'havien tingut, però és com petits fenòmens, però després desapareixen, no són un públic que miri la tele. I hem aconseguit pràcticament el 30% de l'audiència són aquesta franja d'edat, per tant molt bé, però de 30 a 40 més o menys bé, estem a la mitjana de la cadena, però a partir de 45-50 cap amunt aquesta sèrie no els hi atrapa, no els atrapa, o fins i tot hi ha un sector que els hi provoca rebuig, tanta dona, tant feminisme, escenes de sexe entre 2 noies.
Tot això, que sembla que estigui molt normalitzat, doncs hi ha un sector de públic que no ho té tan normalitzat. Clar, això amb Netflix no et passa perquè la gent que va mirar aquesta sèrie ja saben i ja busquen això. I bueno, és la dificultat aquesta de tenir cintura, d'intentar contentar tots dos, encara que com a guionista t'agradaria més fer o una cosa o l'altra, perquè és com més clar. Bueno, en aquest cas més tipus Netflix, que fos només per plataforma. Però vaja, en general estem contents amb l'equilibri que hem trobat. És que el tema de crear sèries per tots els públics, que ha sigut un mantra de la ficció espanyola des de sempre, potser ha arribat un moment que ja no té gaire sentit, que els públics estan segmentats ja i potser el perill d'intentar fer una sèrie per tots els públics és acabar sent una sèrie de ningú, d'alguna manera. Clar, jo crec que encara passa el que diu ella, que tu mires després les curves d'audiència. Jo recordo que veient el primer de les de l'Hockey vaig pensar, ostres, que atrevit, perquè la música posa un tema trap. I dic, que nosaltres veiem amb pulseres, hi havia una cosa molt amable sempre, de dir, no, estem parlant de nens amb càncer, però la música, la meva mare, ai, que és maca la música. Jo aquí dic, ostres, està molt orientat realment. Jo vaig veure, vaig ser atrevit perquè el tipus d'imatges és molt un producte... Vaig pensar que estaríem fora la meva mare. Dic, la meva mare la perden. I és atrevit i al final crec que està bé que sigui així també, però és evident que perdràs part de públic. I al final funciona bé, fa una audiència que està bé, però sacrificant part del públic em ve segurament, perquè després també és molt important el que faci a Netflix, té una segona vida i llavors, bueno, jo crec que tu saps que si treballes per TV3 i vols tenir públic, has d'intentar arribar a més gent. Si treballes, ara abans comentàvem, el tema aquest de 48 revolucions que han fet Antena 3, fan un producte que és com més de plataforma i de fet ja està venguda a Netflix, per això l'han de passar en prime time, tot i tenir unes audiències del 2, van acabar amb un 2,8 i no funciona. Vull dir que hi ha alguna cosa encara, és veritat, que amb generalistes, la gent que es posa a veure la tele normal, que no està com la majoria d'aquí, suposo que esteu ja amb diferents plataformes, HBO, Netflix i tal, els agrada veure un tipus de sèrie que és la que porten veient anys. Clar, però aquest tipus de sèrie llavors ho té molt difícil per saltar les plataformes, sí, segurament. Però en el cas jo crec que les de l'Hockey, si no m'equivoco, igual que Benvinguts, o sigui, la casa mare és TV3, perquè no és un Netflix original. Netflix fa una preventa, una precompra, però d'un producte que és de TV3. Llavors, és diferent amb el que han fet amb la segona temporada de Merlí, que la casa mare és Movistar, amb la qual Movistar té l'última paraula. Això, nosaltres que hi ha una cosa que ho veus claríssimament, que és Netflix, tu li vas i li dius 13 capítols i et diu, lo qualo, no els interessa fer. 13 capítols es fa amb generalistes per un tema del trimestre, que siguin les 13 setmanes que dura una estació de l'any. No té sentit per Netflix, perquè si Netflix et dirà, per raons estranyes, volem per ells 6, 8 o 10, i no vol tenir 13 perquè el que vol és un impacte, no vol que duri setmanalment. amb la qual cosa no veureu sèries de Netflix de 13 capítols. Llavors, per saber, les de l'Hockey té 13 capítols, això vol dir que la casa mare és TV3. Si tu o nosaltres anem a Movistar i ens diuen no, clar, la batalla que tens amb TV3, almenys amb Benvinguts, és de la duració. Estic fent una comèdia, no vull estar fent 50 minuts. Deixeu-me fer menys, però paguen tant al minut, amb la qual cosa has de fer el que et demanen, tot i que estiguis estirant la comèdia fins a llocs on dius... Aquest és un tema interessant d'això que dius de les cases mares, perquè clar, realment haver de fer 50 minuts en una comèdia o haver de fer 70 minuts en un drama, de tele generalista, això que dèiem, 13 capítols i 70 minuts cada capítol, és una tortura, realment. O sigui, és arribar a fer 65 seqüències per capítol, on els personatges els estàs estirant gairebé com un xiclet i la pròpia trama no hauria de funcionar d'aquesta manera, però realment te n'has d'anar a aquests 70 minuts, te n'has d'anar a aquestes 65 seqüències per capítol i després te n'has d'anar, quan estàs en una televisió generalista, a contentar tots els públics. O sigui, la famosa idea aquella de tota la família reunida al voltant del sofà, que això és el que volen tots, realment encara hi és, des del nen petit, l'adolescent, el pare i l'avi. I jo crec que els que treballem ara per telegeneralistes com a casa mare, encara que després Madres passi a Netflix, com Merlí al seu moment la vam fer per una tele que era TV3 i després va passar a Netflix, però potser Merlí és un producte molt Netflix que no passa, vull dir que pot haver funcionat bé. Ara ja serà diferent, Ara ja és diferent, sí.
Però vull dir que quan tu estàs treballant per una tele generalista, d'entrada les condicions saps que són arribar a un gran públic, perquè encara hi és aquest públic realment. Hi ha gent gran, hi ha gent de totes les edats, i aquest públic no és el que està a HBO, a Netflix o a Movistar. Moltes vegades és aquell públic que al vespre li ve de gust a veure què m'echan esta noche, i potser tenir una comèdia que sigui per tots els públics, amb trames de tots els personatges, i jo crec que potser això és el que es diferencia més a nivell de continguts del que és una plataforma on vas molt més a fer un zoom específic sobre un contingut concret, sobre un target d'edat concret, fins i tot un target social concret, i a les teles generalistes no és així. I la duració, nosaltres hem treballat ara amb una minissèrie per Netflix i t'estàs barallant per tenir més duració, i és com una cosa totalment... O sigui, et peta el cap, perquè diu, no, si el públic veu, els de Netflix et diuen menys de 60, i és una minissèrie de 3 capítols, amb la qual cosa nosaltres anem molt justos per fer-ho menys de 60. Però et diuen, si el públic veu 60, clica menys. Si veu 59, ja t'ho compra més. Llavors, baixeu d'una hora. Llavors, tu estàs amb TV3 barallant-te a dir, tio, deixa'm fer 45, ja et faré el que sigui, però per favor, i amb l'altre dient, deixa'm fer 60, i dius, trempeta el cap, perquè ells no volen. Els és igual quan duri, no està en una graella. I això és una altra manera de treballar, que com a guionista és molt millor, perquè les sèries han de durar el que ha de durar. Tu no et planteges a priori, o sigui, t'agradaria no plantejar-t'ho, i tu fas Madres i dius, quan em dura un capítol? Quan fas el mapa de drames i et surt fent-lo i dius, mira, encaixa. Però igual encaixarà amb 50 i dius, hòstia, aquest 70 és palla que et podries treure, sempre. I tu notes i et fa molta ràbia i quan després ho vas a vendre internacionalment costa molt més de vendre. De fet, fenòmens com La Casa de Papel ja van fer mentre estaven muntant els capítols de 70 minuts, hi havia algú muntant els capítols de 50 i ja buscaven que en el capítol 50 hi hagués un impacte de cliffhanger per les ventes internacionals i no els hi ha anat malament. Per exemple, en el cas del Príncipe, que vam treballar amb la Laia, es va emetre a Polònia, la sèrie, i clar, ja el dels 70 minuts tampoc els hi entrava a la graella i llavors la van emetre com van voler, a trossos. O sigui, anaven fent 50 i tallaven, 50 i tallaven. De manera que després els guionistes van rebre una carta dient com voleu fer-lo dels drets d'autor? Perquè, clar, han barrejat capítols i han emès un tros del capítol d'ella amb el teu i tal, i s'ha de fer un altre repartiment, però nosaltres no sabien com els havien emès, llavors no ho podem fer, és impossible. Però imagineu l'embolic, amb una sèrie com El Príncipe, que tu estàs matant-te, l'estructura, que tingui un final, tal, i de cop i volta fan 50, raca, una altra cosa. Si van veure els polonesos, una altra sèrie. O sigui, suposo que no devien entendre absolutament res. O potser els va encantar i potser estava... Pensaven que era una comèdia. O sigui, devien flipar, no? Perquè a més allà jihadistes, tal, pel mig, bueno, en fi. Jo un cop que he fet proves d'algun guionista i m'ha enviat coses que havia escrit, quan m'ho llegia, recordo veient la Punta Escarlata, un guionista que havia fet allò, de repente posava corte para versión internacional, però no tenia cap lògica, no és que ho he fet, era perquè quan arribaven als 50 minuts, corte para versión, llavors al minut 30 del segon capítol, corte para versión, jo pensava, en sèrio? O sigui, ho faran així, que nosaltres, bueno, ens preguntem molt al cap de què va un capítol, quina és la tesi, per què comença aquí, acaba aquí, introduccions i desenllaç, o sigui, és un petit micromón, un capítol. I quan t'ho fan així dius, ostres, ja et xales, quan et tallen la publicitat on tu no vols, o sigui, és el típic que dius, tio, la publicitat me la poseu aquí i aquí, que ha acabat aquesta trama, no me la tanqueu, i llavors estàs veient allà i dius, me cago al cabron. Imagina't que t'ho tallin en plan... No, aquí no podem decidir nosaltres mai on tallaran la publicitat, no ho sabem, saps saps més o menys per on cau, però... Jo sempre he fet peticions. I t'han fet cas? T'han fet cas? Sí, a TV3 que hi ha molt bon rotllo, és més fàcil. I també saps més o menys què poden fer. Jo inclús els dic, tio, aquest capítol, i a vegades, evidentment depèn de continuïtat i tot, però a vegades pot ser que ho transmetin allà i t'acabin fent cas puntualment, fa molta il·lusió. Sí, perquè normalment... No, realment les plataformes han canviat molt, també la gent... Sí que és veritat que encara hi ha el públic familiar que s'asseu al sofà, però la majoria de gent té això, 1.000 plataformes, i llavors, per exemple, les audiències que es feien fa 2 anys són impossibles de repetir avui dia. O sigui, avui dia tenir un share a TV3 de 20 i pico, crec que això ja no es tornarà a repetir mai més, no? No sé que hi hagi com un fenomen estrany. El primer capítol de Benvingut, encara no sé per què. Nosaltres amb El Príncipe també vam fer una audiència brutal a Telecinco i mai més s'ha tornat a repetir tampoc aquesta audiència. Jo crec que totes, cada sèrie que fan intenten que sigui un Príncipe 2 i mai s'arriba allà. És que està tot molt segmentat i després les baixades d'internet, per exemple amb les d'hoquei hi ha unes baixades d'internet brutals i això no compta en el share. I la productora ha d'anar
a vendre el producte depenent d'aquest share que ja es compta d'una manera superantiquada. De fet, ja fa temps que hi ha aquest debat de com es compta el share, que és una manera una mica absurda, no? I encara cada vegada ho serà més, en aquest sentit. Sí, és evident. Llavors, a nivell creatiu, realment treballar per les plataformes per un guionista és el paradís o no? Hi ha més marge, hi ha més llibertat creativa, hi ha temes, perquè a Espanya es parla molt, s'ha parlat molt, no?, sobre que hi ha determinats temes que no surten mai a la ficció, que fem una ficció molt asèptica, on no es parla de política, on no es parla d'actualitat. Tot això amb les plataformes està canviant o no? Hi ha dues coses. Una cosa és que, evidentment, la temàtica, el que dèiem, el públic qualitatiu és diferent que el quantitatiu, i després el feedback que tu tens a les plataformes normalment són guionistes que tenen un bagatge i jo m'he sentit molt còmode parlant amb ells. O sigui, és veritat que amb Netflix estàs fotent una videoconferència, està una a Miami, una no sé on, però tens la sensació que aquella gent com parlen del producte és gent que ve del guió i en sap. I les coses que et diuen, jo em sento molt més còmode que amb altres cadenes que he treballat, que potser la persona que està allà fent de feedback amb el creador o amb el guionista no és algú que vingui del guió, i això ho notes molt. Jo, a la que parles amb algú que no és guionista, li veus el segon, i ja dius, vale, alarma, perquè em pot estar dient una cosa que no, en canvi, quan parles amb algú que és guionista, li dius, no, és que això està així perquè... i parles amb jerga de guionistes i t'entén, tens la sensació de dir millor, el que sempre diem nosaltres, que és millor argument guanya. Jo si al final parlant amb una cadena millor argument guanya, compro les discussions que siguin, perquè mola molt escoltar algú que ho veu des de fora, amb una visió, i en aquest sentit, nosaltres estem treballant amb Netflix i amb Movistar, i la sensació és molt bona, no? Per exemple, en TV3 tampoc tinc queixes, no? Però Telecinco, l'etapa que jo vaig estar, a vegades et trobaves algú que deia coses que deies, què està dient? O sigui, no té cap sentit amb el que està dient per qualsevol persona de guió que estigui fent primer de l'escac. Ja entendria que jo no... Però bueno, és la cadena i t'has de barallar molt. I temàticament, clar, les de l'hoquei seria molt millor que el producte sigui el que demana que sigui. O sigui, que no hagis de posar trames que no són orgàniques en la llavor del producte, i amb això és amb tot, no? Tens més llibertat d'anar a un públic més concret, no? Però jo també he estat còmode treballant amb generalistes, al final té la seva gràcia l'haver d'arribar a un públic ampli també. No sé si fins aquí teniu preguntes, si plantejo un altre tema. No sé com anem de temps, tampoc. No sé. Falta? Les 7:10. Bueno, res, si no teniu preguntes, jo volia plantejar un últim tema aprofitant que avui les dones eren majoria, encara que sigui poc, sobre el boom de... No, a tu també et preguntaré, Ivan. Sobre el boom de... També, a part que hi ha un boom de la ficció, et sembla que hi ha un boom de ficció, no diré feminista, diré femenina, de dones, per dones. Aquí tenim dos exemples, no? La sèrie Madres, protagonitzada absolutament per dones, dirigida per dones, en l'equip de guió hi ha de tot. La sèrie Les del hoquei, que s'ha venut directament com una sèrie feminista, creada per noies, protagonitzada per noies. Tots sabeu exemples de sèries que han triomfat. Llavors, m'agradaria fer una mica de reflexió sobre si penseu realment que és una moda, això de que ara de cop i volta totes les sèries hagin de parlar de dones, o si penseu que realment respon a un canvi important en els continguts, en els punts de vista de la ficció. Jo crec que respon a una necessitat social, perquè tot aquest moviment no només es veu en la ficció, sinó ho veiem cada dia, a la premsa, en molts àmbits, i per tant sí que hi ha una necessitat molt gran d'això. Nosaltres el feedback que tenim a les xarxes amb les de l'hoquei és de moltes noies que ens diuen per fi es parla de coses que no havíem vist en altres sèries, aparentment que les protagonistes eren dones però que no es parlaven de les coses que realment interessaven. I amb això, en aquest aspecte, també la visió d'aquestes 4 guionistes júnior que tenen 24-25 anys ha anat molt bé, perquè també el feminisme és una cosa que ha anat evolucionant. No és el mateix quan jo tenia 20 anys el món que hi havia que el que hi ha ara. I llavors jo espero que no sigui una moda, que sigui realment un canvi que es vagi aplicant, o sigui que el meu fill de 12 anys veu les de l'hoquei i no li sembla estrany que totes les protes siguin noies, i això és fantàstic, perquè sí que hi ha homes de 50 que ho veuen i els tira enrere.
quan no hauria de ser així, 50 o els que siguin. No vull dir que els de 50 siguin així, sinó depèn també del seu entorn i de com siguin. Però també em fa una mica de por quan es ven una sèrie com la cosa aquesta, anem a vendre una sèrie com a feminista. Això també em fa una mica de por perquè és una arma de doble filo, perquè s'hauria de vendre com una sèrie per tothom i una sèrie que tracta aquests temes, però si li poses tant l'accent en sèrie feminista no sé què, sí que es pot convertir en un fenomen de moda. I en canvi, per què no ho vens com una sèrie de qualitat en què les protagonistes són dones i es parlen dels temes socials des del seu punt de vista? I ja està, no cal fer tant fenomen, tanta etiqueta. Bueno, però això representa que ven, no? Ara, per això deia que dius... Però què passa, quan deixi de vendre, què passarà, no? Per això. Sí quedarà alguna cosa realment, no? Jo crec que aquí tenim una tasca important també als guionistes, que encara que deixi de ser fenomen, a la sala d'escalatatge es continuï veient així i que quan ens surti una trama que al final és l'home qui salva la dona i li diu el que ha de fer, hi hagi algú que digui i per què no la dona se n'adona sola d'això, no? Doncs hi ha una sèrie de xips que tenim molt integrats que s'han d'anar renovant i que crec que sí que anem fent una bona feina en aquestes ficcions. Amb Infidels també ens va passar, que ja vam fer també un punt de vista femení que es va agrair i jo crec que amb les de hoquei hem fet un pas més. Jo Polseres, per exemple, ara la veig amb el meu fill i flipo de lo masclista que és. La Polseres és el grup de nois i la noia. No, exacte. Hi ha una frase en la primera que dic ara, seria impossible que la concebíssim, però en aquell moment tu no tens consciència. No fa tant de temps. No fa tant de temps, però tu no tens consciència. Jo em considero supermasclista i és evident perquè he nascut on he nascut i he viscut en això i aprenc molt dels xavals joves i sé que ara el meu jo d'ara, que es creu que ja és menys masclista, d'aquí 10 anys pensaré que masclista que era, igual que ara ho penso de jo fa 10 anys, però jo veig a Polseres que diuen en tots els grups hi ha 6 persones, no? El líder, el segon líder que seria el líder que és el líder, el guapo, el llest, l'imprescindible i la noia. I és que jo veig amb el meu fill, em fa vergonya. Penso, hosti, és que no... És raríssim. I ho vam fer i ningú ens va criticar. Ara ho veus i és com veure Friends, que veus coses de repent homòfobes que dius però com ho fèiem? I tots estàvem allà mirant-ho supernormals. I en aquest sentit jo també crec que més que feministes, crec que el no haver tingut veu les dones en la ficció, ara a mi em passa, jo pensava, avui deia, jo últimament he mirat Fleabag, Big Little Lies, Killing Eve, Dead to Me, perquè al final, el no haver tingut veu les dones com a creadores, a la que parlen, tot et sembla novedós. Jo no crec que sigui feminista per si, sinó que és una visió del món diferent que t'interessa. Aquesta Fleabag, si algú no l'ha vist, hi ha una visió que dius, hosti, realment no havia hagut cap dona que hagués fet això, i segur que sí, el que no se li va donar l'oportunitat. I estic segur que va d'això, i que va de que ara estem sentint una veu que no sentíem, i quan la sents dius, hosti, això és novedós i hem vist el que m'agrada. No veus Big Little Lies i dius, hosti, ho han d'escriure dones. Nosaltres, amb això, avui ho parlàvem amb el Pau, això, de dir, ostres, si tu escriguessis Fleabag com a tio, seria super raro, perquè és que no pots fer, perquè té una cosa que dius, no, és que ho ha d'escriure una dona perquè té una visió que tu seria la teva visió des de l'home, del que és la dona, que és el que sempre hem fet, en el fons, i que és el que hi ha. En el cas de Madres, la sèrie està creada i coordinada per un home, per dos homes. Per dos homes. Però és una sèrie amb dones protagonistes, també molt, com a mínim, femenina. I directores. No, de fet, és una sèrie que quan es va vendre, quan se'n va parlar a la premsa, la van vendre com una sèrie feminista, que tots ens vam posar les mans al cap perquè no ho és. És una sèrie sobre dones i les dones són les protagonistes, però no és una sèrie feminista, o sigui, no és les del hoquei, per entendre'ns. Aquí surten tot tipus de dones a Madres, des d'una dona molt més empoderada a una dona que encara està aguantant el marit tota la vida i és incapaç de deslligar-se d'ell, perquè és una mica una representació de moltes dones com passa a la vida real. No pretén ser una sèrie feminista amb valors feministes, pretén ser una sèrie sobre la mirada femenina i sobre els personatges femenins, que crec que també és important diferenciar-ho, no? Però quan es va vendre i es va fer
fer com el comunicat de premsa, es va vendre com una sèrie feminista parlant de que les 5 protagonistes eren dones, les 4 directores eren dones i en aquell moment, ara sí que l'equip de guió és mixta, però les 4 guionistes que estàvem allà érem tot dones. No? Per tant, estava escrita des de la mirada femenina. I crec que això és pura, diguem-ne, cosmètica i venda, perquè realment el tema és moda absoluta i no ens enganyem, és un tema que ven i ven molt en aquest moment, el tema de dir una sèrie amb mirada feminista o amb mirada de dona, però jo crec que això no és l'important i a més en el cas de Madre és un error perquè insisteixo en que no és feminista. El que és important és que realment quan escrivim les dones i els homes guionistes, perquè crec que els homes guionistes tenen exactament la mateixa obligació, tots ho fem des d'aquesta perspectiva de gènere, que no ens oblidem d'aquesta perspectiva de gènere, de tractar els personatges femenins en profunditat, no com s'han tractat durant molts anys, que malauradament ni han estat protagonistes ni han tingut a vegades ni molta complexitat ni molt fons, sinó tractar-los de veritat, tractar-los des d'una mirada profunda i des del gènere femení. Jo crec que això és una obligació que tenim les dones i també els homes guionistes. Jo no descarto el fet que un gran guionista home pugui fer un gran personatge femení. No em sembla absolutament necessari que l'hagi de fer una dona. Això també ho penso, però crec que aquest home té l'obligació, diguem-ne, de construir aquest personatge des d'un prisma i una mirada molt diferent a com ho hagués fet 15 anys enrere. Això per una banda. I després vull puntualitzar també el fet que realment no ens enganyem. La indústria audiovisual durant molts anys i encara al dia d'avui està totalment dominada pels homes, o sigui, totes les coordinacions de guió, els showrunners i tal, en una gran part són homes. Llavors jo crec que això ara està canviant, el món aquest està començant a canviar, però és cert que moltes vegades la mirada que ha liderat és la mirada més patriarcal i que suposo que això amb el temps també anirà canviant i a mesura que hi hagi més creadores femenines que vagin ocupant llocs de cert lideratge o de showrunners o de coordinació de guió, tot això també afavorirà que això i que per altra banda els homes es posin les piles en aquest sentit que tu deies ara, em miro polseres i ostres, em sembla masclista. Això és molt interessant, perquè realment quants anys fa que estem fent ficció masclista? Jo fa un temps em vaig mirar periodistes, no sé si us en recordeu, i és absolutament masclista el Coronado envoltat de tota aquella tropa de dones, i allò era una de les sèries més vistes de Telecinco i ningú va pensar en cap moment que allò pogués ser masclista. És que fins i tot ara no es pensa gaire, perquè la gent que està, diguéssim, coordinant o dirigint o decidint sobre els continguts de les cadenes, a mi, no fa gaires anys, jo me'n recordo que van saltar les alarmes perquè hi havia una trama racista en una sèrie i tothom va detectar un acudit racista i tal, però podies colar 50.000 xistes machistes i tothom reia. No passa res, no? O sigui que és afegir... Però els joves pugen molt millor amb això, Sí, però... Perquè tu veus el teu pare, que no havia canviat ni un bolquet, tenint 3 fills, i et sembla surrealista, però jo estic segur que el meu fill em veurà a mi i dirà què feies. El que a mi em passa amb el meu pare ara, però què m'expliques? Com t'ho has fet per no haver canviat ni un bolquet amb 3 fills? És un tio aparentment, saps, que té un ONG i que mola molt amb moltes coses, però sí, però amb això tu no ho fas res, és limitat totalment. I jo estic segur que jo almenys amb 10 anys, i sóc una merda, ho dic perquè no ho diu la sensació de que no som masclistes, però a mi els meus guionistes i guionistes joves em foten 1000 patades amb aquest tema. Hi ha coses que tu ni ets conscient i que has d'anar lluitant, i també us passa a vosaltres, segurament la teva lluita amb aquesta hi ha coses que dius, ostres, vale, i tu... Sí, els joves van molt per endavant, nosaltres hem d'aprendre i realment reciclar-nos i després passa en tots els àmbits. Fa 4 dies a Bacus encara tenia un anunci de llibres per nenes, llibres per noies, i què passa? Aquests llibres no els poden llegir els nens? O sigui, si hi ha una protagonista femenina en el llibre, el nen ja no li ha d'interessar, i llavors, clar, per això passa, no? Comentaris de les de l'hoquei de hi ha massa dona en pantalla, han sortit diversos, que dius, ostres, i realment no t'interessa el món de la meitat de la població? No t'interessa gens? O ets un pare que tens filles d'aquesta edat i no t'interessa? Sí, no té sentit. I en canvi a la mare sí que li ha d'interessar perquè és dona? No té sentit que el Marlí, el seu grup mixta, tingués... O el Polseres, que era una noia i tot nois. Doncs aquí no hi ha cap problema que ho vegin noies i nois, però en canvi les del hoquei són tot noies i aquí sí que això genera un problema pels nois. I el prota era un home. Però en els nens joves també ho veieu o no? Els nois joves, no tant. La veritat, amb el noi adolescent el problema és que estan jugant a la Play i miren poc la tele. Estan amb el Fortnite i miren poc la tele, però les de l'hoquei i les que siguin.
Però sí que per als nois que ho miren, cap problema. O sigui, a la classe del meu fill, ja us dic que té 12 o 13 anys, ho miren i no els hi salta que les dones siguin les protagonistes. I això és fantàstic. Clar. Perquè d'altra ficció en tenen molta també, doncs per què no d'aquesta? I ahí estamos. Bueno, ens hem passat de l'hora, no sé si algú té una pregunta per fer, doncs la fem, i si no, doncs ho deixem aquí. No veig res, vull dir que feu... Vale. Perfecto. ¿Cómo veis el futuro de la producción? En los próximos 5 años aquí en Cataluña y en el resto del país. O sea, a nivel de la creación. O sea, ¿para dónde va la producción? ¿Cómo lo veis? Igual. Tú, Ay, yo creo que tú, Iván. Hombre, yo creo que todos tenemos miedo a la burbuja, porque ahora ya no son estas 4 que ya como me dice, hay 4 más, digo, ostras, más. Yo cada día recibo 1000 currículums, entonces es verdad que ahora, por ejemplo, para hacer un casting de alguien importante o un actor, te cuesta mucho porque tienen todo cogido en 2 años porque hay mucha producción. Y todo es decir, esto no se va a aguantar. Y en parte se aguanta, el otro día vi un artículo, porque aquí trabajamos por muy poco dinero. Sí. Y nos han venido las plataformas, Netflix, todo el mundo a decir, esto somos como mano de obra barata. O sea, un poco lo de los niños con la Nike somos nosotros, evidentemente en otra escala súper diferente, pero hay algo de esto que va a petar. Y cuando pete va a pasar lo que pasa con las crisis, que es que somos muchos para pasar por el embudo. Y dices, bueno, ¿qué va a pasar con toda la gente que está, con todos los cursos que hay? No sé, algunos estudiantes, pero no, a mí me piden para ir a dar cursos y dices, pero ¿todos estos dónde van a ir? ¿No? Sitios que se llaman showrunner, ¿no? Y dices, pero ¿cómo estás enseñando a hacer showrunner que tienen 18 años? Y entonces hay como este boom. La creación ahora está en un momento que tengas lo que tengas, tienes la sensación de que se vende fácil si tienes un poco de bagaje, de que te abren las puertas en todos sitios mucho más que antes y que tienes, si se te cierra una puerta porque no les interesa, tienes otra al lado. O sea, a mí ahora es la primera vez que tengo un proyecto, si lo llevo a Antena 3 y no lo quiere, me voy tranquilo diciendo, bueno, pues voy a ir a Movistar y si no voy a ir a Netflix y si no a HBO y si no a Apple que han empezado ahora y sabes que es difícil, que si tienes un bagaje y no la has cagado mucho, te lo vayan a comprar, pero yo creo que se acabará y va a petar la burbuja y entonces tendremos que tirar de pedir a, ostras, ¿te acuerdas de mí que te ayudé cuando...? Y esto en Madrid, porque aquí sí que cuesta más, ¿eh? Sí, bueno, nosotros trabajamos aquí, ¿eh? O sigui, nosotros estamos trabajando y nuestras condiciones siempre trabajamos aquí, se rueda aquí, todo aquí, intentamos hacer industria aquí. Però molts companys que tinc han de treballar, desplaçar-se a Madrid, fins i tot anar-hi a viure. Realment ara Netflix ha obert la nau central europea a Madrid i allà hi ha molta feina. Aquí la crisi va passar molta factura. Trobo que es van tancar moltíssimes productores. Sí, va passar, però ara està com tornant a Arlanells i el que és la ficció, almenys hi ha productores de continguts que ho tenen més difícil, però jo crec que ara tothom està rodant, et costa fer equips. A mi quan nosaltres hem de fer un equip i comences a parlar, mira, truca tal, no pot, truca tal, no pot, truca tal. Nosaltres hem de pensar molt a llarg plaç per dir, et pots reservar aquesta etapa per estar amb nosaltres de director de foto o directors llavors, o guionistes, a mi em costa trobar guionistes. No sé, potser és cosa... Però ara la gent hi ha molta més feina que fa 5 anys. Entenc que en la crisi van patar totes les productores que no... Però ara mateix hi ha feina. O sigui, s'estan fent cada dia, veus, al Bertere l'obres i una nova sèrie. Cada dia. Paula Echevarría, no sé què. Ahir, Irene Escolar. Cada dia estan... Nosaltres estem amb 4 sèries a la vegada i tinc sensació que si volguéssim tenir unes 7 en tindríem 7. Perquè hi ha molta demanda i crec que petarà i quedarà, bueno, els que quedem o els que quedin. No sé. Quedem. No, si se aguanta, sí, es la burbuja. Ahora es el mejor momento, creo, para la ficción, tanto en contenidos, en cuanto a todo, en cuanto a en equipos, o sea, ahora funciona muy bien, de actores, o sea, lo que nos pasaba antes que había unos americanos que podían hacer Perdidos y cogían a 15 actores desconocidos y eran todos buenos, ahora creo que piensas en personajes de 45 años y de un idol lo que tienes en España para hacer un casting potente, porque ha habido tanto trabajo que has visto muchas caras. Entonces, antes no, antes era en TV3 que veías los 5 iguales siempre, entonces ahora está creciendo todo, es un buen momento para las ideas porque te compran cosas aunque no sean generalistas, pero
però va petar en algun moment, bueno, jo crec. Bueno, i s'ha d'aprendre a negociar també el que dèiem abans de com et pot repercutir a tu com a guionista que Merlí ho peti a l'Argentina, perquè ara mateix a tu et paguen per guió i tal, hi ha uns drets d'autor perquè passa per una cadena generalista que té un pressupost tancat, però després si Netflix ho peta a qualsevol altre país del món, al guionista no li repercuteix en res. No sé si el GAC ja ha de fer les seves, no? Sí, El GAC ha de fer molta feina, molta feina. Aquí hi ha una feina molt És gran. veritat que són molt precaris per lo que podria ser i que si et compares amb la resta d'Europa els guionistes cobrem molt poc i tal. Jo que estic a la producció també, realment amb el que paguen per desenvolupament, el que dic, si ens passem amb algun pressupost sempre és desenvolupament i tu intentes mantenir, perquè hi ha uns ràtings de quan s'ha de pagar, i si intentes mantenir jo i fer una bona sèrie, clar, una cosa és que la faig en 3 mesos i en 3 mesos et sortirà superbarat el guió, però tu intentes que si aquell guió està bé i estàs un any pagat a preu de guionista, no et surten els números ni boig. Si tens un equip de 5 guionistes i els estàs pagant X al mes, que és el que diu el conveni, nosaltres ens passa que sempre ens passem de pressupost de guió seguríssim, perquè surti un bon producte. Llavors, bueno, és difícil. Però normalment no passa, s'ha de dir. El què? Que la partida de guió normalment és la més petita i la més castigada. Una cosa que sí, és la que és. Sobretot perquè no es treballa a sou normalment. Bueno, nosaltres treballem a sou perquè treballem allà, però jo el que dic és que la partida que et dona la televisió és gairebé impossible que amb allò cobreixis, si ets una productora que vol fer un bon producte, cobreixis el guió. Nosaltres ens passem 3 pobles, ja no et dic perquè tenim una writer's room, amb la qual deixo de fer una sèrie i aquells guionistes estan cobrant. Cada mes el que cobra un guionista per conveni. I si és sènior ja no... O sigui, hi ha un moment que a mi la meva guerra sempre amb el producer per dir alguna cosa és aquesta. De dir, tio, algú està tirant llenya al foc. Ja sé que però ja es recuperarem amb les ventes, ja es recuperarem, però ho hem de fer perquè si no és que el guionista desapareixi se'n va tota la merda. Però aquest canvi de mentalitat, clar, és important. El problema és que són les cadenes segueixen pagant una merda. Sí. O sigui, la partida de guió per les cadenes és una merda, llavors costa molt fer bons guions de televisió, perquè tu has cobrat bé aquest any? No, vull saber si cobres el mateix aquest any i aquests 3 mesos. Això és el que no pot ser per mi. És el mateix preu perquè és tant per guió i segurament està per sota del que és el conveni. Clar, en el cas de Madres està clarament mal pagat, us ho dic des del GAC, no us diré la xifra, està mal pagat, però és una qüestió del temps que dedicar. Si tu has estat un any per escriure 4 capítols i no t'estan pagant a sou, sinó que t'estan pagant una quantitat pels capítols, ho has de repartir entre tots els mesos que has estat treballant. Segurament et surt molt més barat que si estàs cobrant un sou per conveni i has dedicat un temps X a... Però a mi ara, si jo no estic pagant per conveni, el dia següent tinc el guionista allà. Clar. No dic que no respecti el programa. No, i com ha de ser, però que ara a mi això, bueno, clar, dius que anàveu poc a Madrid, a mi no sé si colaria els meus guionistes, dir-los, no, estarem un any i colareu per guió. Si estan només amb aquest projecte. Clar, és que al principi realment no havia de ser un any, la cosa s'ha anat com allargant, però clar, al anar tant per capítol passa això que diu la Carme, que al final ho has de dividir... Els guionistes tu ho dius com una cosa bona, haver tingut temps, i això és el que... Clar, jo dic com una cosa bona a nivell de continguts, ho trobo boníssim, a nivell econòmic, que no havíem parlat d'aquest tema, però ja que l'estem parlant, no és bo, clar, evidentment, és molt millor fer-ho en 3 mesos i mig, però a nivell de continguts, que és el que jo deia, ha estat una delícia poder fer uns guions tan ben fets. O sigui, els guions haurien de tenir temps per escriure'ls i temps pagat. El que ell diu dels guionistes cobrant a sou em sembla una molt bona opció, no? Però no és el que... Com a productor és una puta merda. Però vull dir que no és el que fa la majoria de productores. La majoria de productores paguen tant el capítol, hi ha un preu establert des del primer moment i els és igual el temps que tardis o si s'ha de repetir aquell capítol 25 vegades o a la tercera versió funciona. I així va. Bueno, ja sí, no? Doncs gràcies. Sí. Ara que dèieu allò del salari, com va la bretxa salarial entre homes i dones dintre del món? Del guió? Sí, no d'actors, sinó de fora, i de dintre, diguéssim. Bueno, això sí que et pots respondre amb dades del GAC, no? Objectivament no es paga mai a una dona menys que a un home per la mateixa feina. Jo no m'he trobat mai ni sabem de cap equip que estigui pagant més a un home o a una dona. Tothom cobra igual. Un altre tema és, si mires els equips de guió, qui hi ha als llocs de responsabilitat, i llavors sí que les estadístiques són molt abrumadores, és el 90% dels coordinadors de guió d'Espanya són homes
I això, evidentment, afecta a la bretxa salarial, perquè en el moment que la majoria de les dones són peones, tenen menys poder de decisió i també, evidentment, guanyen menys diners. Per tant, el global dels diners del guió que es reparteixen, les dones acaben guanyant molt menys. Però a la mateixa feina, diguéssim, no ens hi hem trobat. Això no. També hi ha menys dones, vull dir que un 40% aproximadament dels guionistas de España son donas. Bueno, yo quería comentar un poco sobre que lo habéis mencionado un poco por encima vosotros, es el tema del el proceso para ser un guionista. O sea, me refiero que no de una forma estáis cerrando como puertas a gente que no puede permitirse, no sé, estudiar para ser guionista. No sé, o sea, me refiero que la gente que no se puede permitir entrar en una carrera por no tener el dinero. Bueno, aquí la carrera de guionista no l'hem fet, cap de nosaltres, perquè quan estudiàvem ni existia audiovisuals, venim d'altres mons del món de l'escriptura. Jo crec que si passes per una facultat bé, però si no, no hi ha problema. La qüestió és saber escriure bé, saber treballar en equip, currar-te els teus propis projectes, ensenyar-los. No tens per què haver passat per una facultad. En ningún equipo de guión se ha pedido, que yo haya estado, hemos pedido titulación a nadie. Normalmente lo que se hacen son pruebas. Sí, es otro conflicto el de las pruebas, pero sí. Sí. No, porque no... De hecho, hay guionistas que son biólogos. Si tú escribes de puta madre y haces un guión, incluso yo a veces recomiendo, si te cuesta hacer un guión de una serie que tú te guste, hacer un guión random y lo presentas a una productora, si eso está de coña y alguien se lo llega a leer, te van a contratar porque tú quieres a gente que escriba bien. Es que sí que es, yo creo, y un poco con lo que decía antes, Nuria, que hay un proceso y que sobre todo a escribir se aprende escribiendo y tirando mucha mierda en la papelera. Entonces, es difícil que alguien de cero, o sea, lo que ha pasado con estas 4 estudiantes, ella lo ha explicado como muy soft, pero yo me lo imagino y pienso, vaya infierno. Pero no es culpa suya, es que tienen 18 años y habrán estudiado lo que han estudiado 20, los que tengan, pero no han podido tener el oficio de te equivocas 1000 veces. Ahora nosotros, yo igual que me encuentro que era un machista hace 10 años más que ahora, leo una cosa de hace 10 años y digo, hostia, ¿dónde estaba? Entonces hay un aprendizaje que se necesita. En la carrera yo sí que hice audiovisuales en su momento, pero cero de guión aprendí. Aprendí a tener algún contacto de alguna profesora que sabía que hacía cine para después estar allí, pero lo que es guión es escribiendo y leyendo guiones y con el tiempo, para mí es oficio. Talento incluso, no sé si estás de acuerdo conmigo, pero poco. Sí, totalmente. Talento, bueno... Habrá alguien que lo tenga, es chapó. Necesitas tener una facilidad pues, escribiendo, de base, que seguramente todos de pequeños escribíamos nuestros cuentos o lo que sea, pero después hay mucho oficio, oficio. Y saber trabajar en equipo es súper importante también. Y no tener mucho ego y no hacer faltas de ortografía. También. Y abrirte cuando estás en una sala de guión, que también es de las cosas que cuesta mucho. De que, o sea, ahí estamos todos hablando y si tienes que sacar tus tripas y lo peor. O sea, y eso es una cosa que yo creo que a veces ves a gente y dices, no te vas a abrir nunca y si tú no me puedes contar la verdad de ti, va a ser difícil que puedas escribir, si no escribes desde dentro. O me puedas contar algo que me haga que te escuche, porque, ostras, voy a hablar de una cosa y yo te estoy escuchando y digo, vale, esto que dices es verdad. O sea, y a veces yo le puedo decir a un guionista mío, cuando se murió tu madre, ¿dónde estabas? Cuando te lo dijeron, ¿no? Una vez se lo miró y tú a veces te encuentras que dices, para, tengo confianza, pero quieres que lo que te cuente tenga verdad. Y digo, cuéntame bien cómo tú estás en tu casa, tu hermano te llama a la puerta, que no te hablabas con tu hermano y te dice, acaba de morir mamá. Y le pides que te lo cuente, son cosas que en cualquier trabajo que se haga es como muy claro. Y nosotros, al menos mi manera de trabajar con mis guionistas, pasa por cuando llegas ahí, vergüenza cero y vamos a contárnoslo todo. O sea, si me fui de fiesta, conocí una chica y no trempé, pues lo cuento. Y te voy a contar todo cómo me sentí de verdad. De, ostras, ya tengo una edad tal y de repente me encontré allí. Y esta capacidad es una cosa que yo creo que es más importante que el talento. El poder sacar
cosas de decir, ostras, voy a contar esto en una sala de guión y después nos vamos a casa y todos amigos, pero sí que a mí a veces me pasa que cuesta manejar eso. Y a lo mejor hay otros equipos de guión que no son tan brutos como No, nosotros. sí, te acabas contando todo. Y cuando trabajas en un diario... Xulo és quan algú Clar. t'explica una cosa y dices, hostia, allá ya... Ya me has contado como material. si fuera tu amigo. Tienes que hacerte Ya. un poco amigo de los guionistas. Sí, a veces Me cuentas pasa cosas que no le has contado. Però és ni a una, los és amigos. una de les coses bones de la feina, també. La Sí. feina en equip, perquè normalment és una gran part de la feina és molt solitària, perquè estàs allà a casa teva amb el xandall, el gat, no? L'ordinador... I aquest és el món ideal, no, del guionista, però després hi ha tota una feina que es fa en equip i que és molt divertida i es fan molt amics. I n'aprens molt de treballar amb els altres. I realment. aprens, i és veritat que és un col·lectiu en aquest sentit que penso que bastant solidari d'intercanviar idees, informació i d'ajudar a la gent nova fins i tot. I tots hem començat i no passa res, vull dir que vinguis d'on vinguis, la qüestió és si t'agrada escriure, al final ho acabaràs fent. Exacte. Com a mínim intentant, no direm com l'Espinosa, no? Que tu lo piensas, lo visualizas, lo haces. No em facis parlar del tema. És bastant més dur que això, però tots hem començat. Has de picar molta pedra, però pots començar. Jo crec que també una altra cosa bona als equips de guió és intentar com arriscar, en el sentit de dir que no et faci vergonya dir una bogeria, que igual no va enlloc, que igual tothom et mira amb cara de quina tonteria, però o sigui, que tu la puguis dir, que tu puguis proposar i et puguis llançar, no? En aquest sentit una mica de rienda suelta a la imaginació, que a vegades ens cohibim i sempre jo penso que el pitjor enemic del guionista és un mateix, no? És aquella veu interna que La tens vergonya i allò que et va dir no està prou bé. No, arrisca, proposa, ja t'ho desmuntaran, però a partir d'aquí es comença a construir en equip, no? I això és una cosa molt Quan xula. crees el clima de confiança, t'ho passes molt bé. Hem tingut grans atacs de riure a les reunions de guió. Clar, després ve, jo què sé, el nòvio d'una guionista a veure-la i tu la coneixes mogolló, has de dissimular, no? Ei, què tal? I tu dius, és que m'ho sé tot. I jo m'agrada, m'agrada la teva vida, tal. Hombre, ets el Jordi, no? Què tal, Jordi, com estàs? I penses, no, és que... Tu ets el que aquell dia no vas trempar o era un altre? No, aquest era jo. Bueno, i ens ja hem està, clavat no? un rotllo. A veure si un dia treballem junts, no? Home, i tant. Sí, i tant. Ens ho passarem bé, això Hi ha segur. un soroll raro. Sí, aquí, hi ha un soroll, que ens sí, fa sí. fora. Marxem. Molt bé. Doncs moltes gràcies, no? Sí. Moltíssimes Moltes gràcies per per aguantar-nos. Merci.